Hola, què tal? Molt bona tarda. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, juntament amb 2.000 alcaldes més de tot l'Estat, reclamen la retirada del projecte de llei sobre l'administració local elaborat pel Partit Popular. Així ho han decidit en una reunió celebrada a Madrid i de la qual en parlarem de seguida. Primer, el sumari. S'han iniciat les obres de millora a la vorera del carrer del Vall, el tram situat a la Cruïlla amb la plaça del Doctor Cadavall i al carrer Col·legi. Amb aquesta actuació, l'Ajuntament vol facilitar la maniobra de gir als vehicles. El xef del restaurant Capritx, Artur Martínez, ha impartit un taller sobre com fer una cuina més econòmica, ecològica i saludable. L'activitat s'emmarca en el cicle Octubre Mes de la Gent Gran. La família Vidal ha donat un quadre al Museu de Terrassa. L'obra permet documentar la vida d'una família representativa del teixit social i econòmic de mitjans del segle XX a la ciutat. L'Assemblea d'Alcaldes rebutja la nova llei d'administracions locals del govern central. Per aquest motiu, s'ha redactat un manifest demanant la seva retirada. L'han signat més de 2.000 alcaldes, entre ells el de Terrassa, Jordi Ballar. Jordi Ballart ha reclamat, junt amb 2.000 alcaldes més, la retirada del projecte de llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Ho ha fet en l'Assemblea d'Alcaldes i Alcaldesses de tot l'Estat que s'ha celebrat aquest cap de setmana a Madrid. Aquesta reunió ha comptat amb la participació de representants polítics dels principals partits del país, a excepció del Partit Popular. Els assistents han signat una declaració en què expressen la seva posició radicalment contrària a l'avantprojecte de llei que vol tirar endavant el govern central. El document posa de manifest la preocupació per aquesta iniciativa per considerar que erosiona l'autonomia local, no respecta els principis de proximitat i equitat en la prestació dels serveis públics i posa en perill la prestació dels serveis socials bàsics. Per aquest motiu, els alcaldes i alcaldesses que subscriuen aquest text demanen que el govern de l'Estat retiri l'avantprojecte i elabori un de nou que es basi en altres principis i que estigui consensuat amb els representants del món local. L'Assemblea d'Alcaldes i Alcaldesses de tot l'Estat l'han convocada al Partit Socialista, Izquierda Unida i Convergència i Unió, així com Coalició Canària, Compromís i Junta Aragonesista, a més d'Iniciativa per Catalunya Verds i la Federació Espanyola d'Entitats Locals Menors. Obres de millora a la vorera de la plaça del Doctor Cadavall. L'Ajuntament vol facilitar la maniobra de gir als vehicles que passin per la cruïlla del carrer Col·legi en direcció a la plaça. Els treballs estaran enllestits en 5 dies i no afectaran el trànsit. Aquesta setmana s'han iniciat unes obres de millora a la vorera del carrer del Vall. Els treballs consisteixen en la reparació i adequació del tram situat a la cruïlla amb la plaça del Doctor Cadavall i el carrer Col·legi. Amb aquesta actuació, l'Ajuntament de Terrassa vol facilitar la maniobra de gir als vehicles que, en arribar a aquest punt, es desplacen en direcció a la plaça del Doctor Cadavall. En aquesta cantonada, el paviment de la vorera està molt malmès perquè molts vehicles no tenen espai suficient per fer el gir i s'enfilen a la vorera. Amb el pas del temps, aquest fet ha provocat desperfectes en aquest punt. Les obres consistiran en eixamplar la calçada per tal d'evitar aquesta situació. La intervenció permetrà també reconstruir la vorera amb un nou traçat per permetre el pas dels vehicles i evitar aquest tipus de desperfectes. Les obres, adjudicades a l'empresa Firtexau, tenen un termini d'execució de 5 dies i un pressupost de 2.350 euros. Durant el temps que durin els treballs, no hi haurà cap tipus d'afectació al trànsit de la zona. Endesa i Seat estan treballant juntes per treure al mercat un nou cotxe elèctric híbrid. L'empresa de Martorell ha cedit 2 prototipus a la companyia elèctrica per comprovar l'ús real del vehicle. 8 treballadors Endesa els estan provant i van a la feina amb aquests futurs vehicles. La Lourdes viu a Matadepera i treballa a les oficines que Endesa té a Barcelona. Des de fa 2 mesos, per anar a la feina, condueix un cotxe híbrid de Seat, un prototipus que la companyia necessita provar en un entorn real. A la pantalla del cotxe el que ens està indicant constantment és el flux d'energia i el motor que està engegat. En total són 8 els treballadors de la companyia elèctrica residents a la Corona Metropolitana que participen en aquesta iniciativa. El fabricant d'automòbils els ha cedit 2 models diferents de cotxe elèctric durant 3 mesos. Són prototipus que ha dissenyat el Centre Tècnic de Seat de Martorell i el que estem és monitoritzant cada un d'aquests vehicles per veure l'experiència que tenim i suposo que dels resultats de tota aquesta experiència els ajudarà per futurs vehicles elèctrics que ja podran fabricar.
A més d'impulsar una mobilitat més sostenible, l'objectiu d'aquesta iniciativa és conèixer quin és l'ús real del cotxe i dels hàbits del conductor per poder perfeccionar-lo abans de la seva sortida al mercat. Normalment condueixo en elèctric, llavors la conducció en elèctric jo el que he vist és que és molt més confortable, vull dir, és molt més agradable conduir en elèctric de cara a que és molt silenciosa, no hi ha vibració i a més té molt bona acceleració aquest cotxe. I després, bueno, és lo suficientment intel·ligent que quan s'acaba l'autonomia elèctrica pues es connecta a la gasolina, llavors tinc molta tranquil·litat, no? En aquest intercanvi, Endesa aprofita la informació referent a la càrrega elèctrica, tant per al futur desenvolupament de la seva xarxa com en el projecte Paraigües Europeu d'Electromobilitat Green Emotion, en el que participa. Des d'Endesa el que estem és preparant-se per aquest futur, estem participant en diferents projectes europeus i també amb només nacionals, per crear sistemes de gestió que permetin controlar aquesta demanda que ens vindrà en el futur. La companyia elèctrica estudia impulsar un sistema de càrrega en domicili i nocturn que podria assumir l'actual xarxa. Continuen les activitats dins el cicle Octubre Més de la Gent Gran. Aquest matí, el xef terrassenc Artur Martínez ha impartit una classe de cuina econòmica al casal de gent gran de Sant Llorenç. Els assistents han pogut conèixer alguns consells i trucs a l'hora de cuinar i preparar els aliments. Les activitats programades dins el Mes de la Gent Gran han portat aquest dimarts un taller de cuina dirigit pel xef del restaurant Capritch, Artur Martínez. Ajudat pels alumnes de l'escola d'hostaleria, Martínez ha donat alguns consells per aprofitar millor els aliments i aconseguir una cuina més econòmica, ecològica i saludable. Els assistents, molt versats ja en l'art culinari, han descobert alguns trucs per als caldos o, per exemple, per substituir la sal per salsa de soja. No, jo penso que és difícil ensenyar-los res perquè ells ja venen d'una cultura d'austeritat, d'èpoques molt difícils, però sí que amb el xef del Capritch potser seria doncs, donar-li una mica de to, un toc especial a la cuina que ells ja feien i també buscar alternatives i truquets amb una dieta pues, una mica més moderna per entendre'ns, partint de la cuina tradicional. I bé, diferents tàctiques o diferents maneres de poder aprofitar, com molt bé dius, els productes naturals, sobretot productes naturals, productes de la terra, i bueno, a partir de poder completar un menú equilibrat, un menú auster, un menú econòmic, però des dels nostres propis productes. Dins del Mes de la Gent Gran també estan previstes activitats solidàries. Aquest dissabte a la plaça de l'Assemblea a la Maurina hi haurà una recollida d'aliments per al rebost. I el dilluns 28, per primera vegada, els nou casals de gent gran de la ciutat s'uniran en una actuació per al programa Infància i Risc de Creu Roja. Segon dia de mobilitzacions a la planta de Panrico a Santa Perpètua. Més d'un centenar de treballadors, la majoria pertanyents a l'àrea de producció, han exigit una vegada més que l'empresa els pagui la totalitat del sou de setembre i que faci el mateix amb el d'octubre. Asseguren que ja acumulen massa rebaixes de sou. Després de requerir ahir la presència dels Mossos d'Esquadra, avui el personal d'oficina ha optat per no anar a treballar. Dijous hi ha prevista una reunió entre la directiva de Panrico i alguns representants sindicals. Pel que fa a la distribució dels productes Panrico, alguns magatzems de Barcelona comencen a notar la vaga de la planta de Santa Perpètua i alguns dels camions encarregats del repartiment van mig buits. Els Mossos d'Esquadra estan investigant què va passar diumenge a la tarda amb un home que va aparèixer ferit i inconscient a la via del tren de l'estació dels ferrocarrils de la Generalitat de les Fonts. La policia ha obert dues línies d'investigació. La primera passa per la possibilitat que la persona hagués patit un accident i hagués caigut a la via. La segona intenta esbrinar si l'home va patir una agressió d'alguna altra persona. De moment, tot resta obert perquè l'home es troba actualment en coma i no pot respondre a les preguntes dels investigadors. Comencem els esports en futbol i ho fem parlant de la derrota del Sant Cristòbal, que ha tornat a ensopegar a casa. Aquest cop ha estat el Vilassar de Dalt qui s'ha emportat els 3 punts del Municipal de Can Anglada. El Sant Cristòbal ha perdut més que 3 punts davant el Vilassar de Dalt, ja que la derrota per 0-1 d'aquest diumenge pot ser important al final de la temporada davant un rival directe en la lluita per la permanència.
Els de Rafa Bermejo són 12ens amb 6 punts. Els del Maresme, que encara no havien puntuat fora del seu camp, han estat els primers en aproximar-se a la porteria de Francis. Xavi Torrent ha portat de corcoll la defensa local, tot i que les seves rematades no han anat entre els tres pals per molt poc. Les úniques jugades de perill del Sant Cristòbal han estat un xut de Rubén Ruiz des de fora l'àrea, que desvia el porter Marc, i una rematada de cap molt desviada d'Adri. Al segon temps, el Sant Cristòbal ha anat per la victòria. Rubén Ruiz ha estat a punt d'aconseguir el gol, però el seu xut l'ha desviat el porter visitant. El Vilassar, però, també s'ha pogut avançar en un contraatac i xut final de l'àrbi que Marc treu des de la mateixa línia de gol. Els del Maresme s'han quedat amb 10 en el minut 72 per doble amonestació de Moja. Tot i la superioritat numèrica, el Sant Cristòbal no ha vist porteria. Néstor ha provat de cap, però ha sortit molt a prop del pal. En la jugada posterior ha arribat l'únic gol del partit. Edu Marcel aprofita una errada defensiva dels parroquials per superar Francis. Hay que estar listos en su jugada de estrategia y hoy nuevamente hemos estado dormidos en esta situación de estrategia defensiva y un remate fortuito, ¿no? El resultado ha sido gol, ¿no? No hay grandes diferencias, las grandes diferencias se ven en los detallitos, en la concentración, en saber estar y por ahí se van los partidos. Hoy se nos ha ido en una situación que se tiene que estar más fino, como se nos fue la semana pasada el primer gol, en una situación de estrategia, tenemos que mejorar y para eso trabajaremos. El Sant Cristòbal ha tancat el Vilassar en la seva pròpia àrea, però no ha pogut aconseguir l'empat. A més, en l'últim minut, José Sánchez ha estat expulsat amb vermella directa. Diumenge, els parroquials visiten el Júpiter. No deixem el futbol perquè la Unió de Futbol Base Havac i Terrassa ha sumat aquest diumenge la segona derrota consecutiva. Ha estat el camp del líder, el Futbol Club Barcelona, per 4-0. El conjunt d'Oliver Vallabriga ha aguantat bé la primera mitja hora de joc, però Maxi i Ebelbel han fet en tan sols 2 minuts els 2 primers gols per al Barça, resultat amb el que s'ha arribat al descans. 2 gols més dels blaugranes en la segona meitat, mitjançant Ortega, i de nou Ebelbel han sentenciat el partit per un Havac que ha fallat un penal a 10 minuts per al final. Amb 6 punts, els agarens ocupen llocs de descens. Diumenge reben la visita de l'Europa. I a l'hoquei Lliga Femenina d'Hoquei Patins, l'Esfèric ha perdut contra el Voltregà per un contundent 6-0. Les terrassenques han debutat en la pista del vigent campió de Lliga i d'Europa, un equip clarament superior. L'Esfèric ha debutat a l'Hoquei Lliga amb una clara derrota per 6-0 a la pista del vigent campió, el Voltregà. Les osonenques han estat molt superiors i l'equip agarenc, dirigit en aquest partit per Kevin Rodríguez, no ha tingut cap opció a la victòria. L'Esfèric ha sabut aguantar el fort ritme imposat pel Voltregà durant el primer quart d'hora, fins que Marta Montpar, en pròpia porteria, ha trencat l'equilibri inicial. Tot seguit, Berta Tarrida ha aprofitat una magnífica assistència d'Anna Romero per fer el 2-0, resultat amb el que s'ha arribat al descans. Les terrassenques han jugat per sota del nivell vist durant la pretemporada i el partit s'ha posat coll amunt als 6 minuts de la represa, quan Anna Romero ha finalitzat una bona acció individual de Natasha Lee al contraatac. Berta Tarrida, de Forxut, ha col·locat el 4-0 als 11 minuts. Els 2 últims gols els ha signat Cristina Barceló, el primer després d'acabar una bona jugada d'equip, i ja en l'últim minut en un ràpid contracop. Bueno, ha sigut un partit difícil, sabíem que tenim un rival que estava més fort que nosaltres. Nosaltres la setmana passada no vam jugar, també això ens va marcar una mica al principi de temporada. Hem baixat els braços ja els primers minuts i després ja ens ha tocat pringar una mica amb els gols i no hem sabut lluitar fins al final, potser. Ara, aprendre els errors, avui ha sigut un partit que hem fet molts errors, aprendre aquests errors i la lliga és molt llarga i ja demostrarem que hem de lluitar més. Dissabte, l'Esfèric torna a jugar a fora. Visita la pista del Sant Cugat, que suma una victòria i una derrota en les 2 primeres jornades. I en categoria masculina, derrota també dels terrassens. L'Esfèric ha perdut per 6-1 davant l'Olot en un partit amb certa polèmica, i és que l'àrbitre ha expulsat 2 jugadors agarens als darrers minuts. Tercera derrota de l'Esfèric a la primera catalana masculina d'hoquei patins. En un polèmic partit, el conjunt que dirigeix Kevin Rodríguez ha perdut per 6-1 a la pista del líder, l'Olot, que compta els seus 4 partits per victòries. El resultat ha estat massa sever, ja que fins al final els de la Garrotxa no han sentenciat. Això sí, en 2 minuts, Miquel Ràfols col·locava el 2-0 i abans del descans, Adrià Piera signava el 3er per l'Olot, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. L'Esfèric ha sabut reaccionar a la represa. Als 2 minuts, Ricard Sallarès, de falta directa, ha retallat distàncies.
Ha estat llavors quan s'ha entrat en la fase de major equilibri. Durant uns minuts, els agarencs han tingut opcions per apropar-se al marcador, però Eduard Cosín, amb un xut llunyà, ha situat el 4-1. En els últims minuts, l'àrbitre, Josep Maria Blázquez, s'ha encarregat de centrar tot el protagonisme del partit, expulsant dos jugadors terrassencs. Amb només dos jugadors de pista, l'Olot ha acabat ampliant el marcador fins al 6-1, amb dues dianes de Marc Prat. Crec que l'Olot ha guanyat justament el partit, crec que ha estat en tot moment ficat dintre del partit i nosaltres, doncs, bueno, petits detalls ens ha fet sortir fora. Ens hem anat del partit per petits apreciacions nostres de que l'àrbit s'havia equivocat o no, però bueno, això és apreciació del jugador, que el jugador ha de tenir la calma aquesta, no, de no ser expulsat per una protesta, perquè et tira tot el treball fet durant 30 minuts de tot el partit. Ha sigut una llàstima. 12è, amb només 3 punts, l'Esfèric rep dissabte al Roda. Sergio García Dils és considerat un dels millors espeleòlegs del món. Va ser guardonat amb la Reial Ordre del Mèrit Esportiu i va formar part de l'equip que posseix el rècord mundial de profunditat amb més de 2.000 metres. El passat divendres, l'espeleòleg andalús ha explicat la seva aventura al Centre Excursionista de Terrassa, que es va omplir per escoltar la conferència que portava per títol el Caucas Occidental i els tres avencs més profunds del món. En la seva exposició, Sergio García Dils ha detallat algunes de les cavitats amb més fondària ubicades a la regió de l'Azkai Azkasià, a la República de Geòrgia. L'espeòleg sevillà de 42 anys és la segona generació d'exploradors subterranis. Va començar a practicar aquest esport amb només 7 anys, de la mà del seu pare, d'origen belga Santiago García Dils. Hay que entrar y nadando. Esta parte inmensa, si la cueva de por sí es grande, y en aquel momento lo que busco. Aquest matí a la Casa Museu Alegre de Sagrera, la família Vidal Batlles ha fet la donació d'un quadre de la seva col·lecció al museu. Es tracta d'un retrat familiar de mitjans del segle XX, signat pel pintor barceloní Julio Borrell. Una obra que serveix per documentar aquest període i entra a formar part del Fons Municipal d'Art. Pere Vidal va encarregar un retrat familiar al pintor barceloní Julio Borrell. A l'obra hi apareix el pare, la mare, Conxa Batlles, i els dos fills, Àngel i Jordi Vidal, però també el mateix artista. Aquest és el quadre datat entre 1942 i 1943 que ara la família ha donat al Museu de Terrassa. Pere i Mariona Vidal, nets del patriarca, han volgut explicar els motius de la donació. Nosaltres amb aquesta donació hem volgut continuar una mica l'esperit de l'avi, que es va fer retratar, suposo, perquè per fer una mica d'història. Sabem que en el museu doncs, estarà ben conservat i que la gent en podrà gaudir. Avui dia aquests quadres a les cases, en aquest cas a la casa de la Mariona, difícilment podia mantenir-se, i per tant hagués acabat malament. El quadre, com diu el Domènec, ens sembla que té valor artístic i a mi m'agradaria afegir el valor social. Pere Vidal i el seu germà van fundar abans de la Guerra Civil una empresa de mitges on l'àvia de l'actual alcalde de Terrassa hi va treballar. La meva àvia treballava al Vidal i sovint m'explica doncs, com es vivia l'ambient a la fàbrica, com era la Terrassa de l'època, i penso doncs, que gràcies a ella doncs, també he conegut molt la història de la nostra ciutat, no? I per tant també avui voldria recordar-la. La donació és, ha afegit l'alcalde, un acte de generositat i de compromís amb la ciutat. El quadre formarà part del Fons d'Art del Museu de Terrassa i permet documentar la vida d'una família representativa del teixit social i econòmic de mitjans del segle XX. La companyia terrassenca Cuyunaca ha estrenat aquest cap de setmana el seu darrer treball. Sota la manta s'ha pogut veure tant dissabte com diumenge a la Sala Crespi. L'obra és una divertida comèdia basada en Diner Negre, del dramaturg anglès Ray Cooney. La història gira entorn la troballa d'una maleta plena de diners per part d'un modest empleat i totes les situacions hilarants que generarà aquest fet. L'estrena de Sota la manta coincideix amb el desè aniversari de Cuyunaca, companyia de teatre amateur fundada per un grup d'amics que al llarg d'aquests 10 anys
ha portat a terme diverses propostes escèniques reconegudes amb prop d'un centenar de premis i nominacions a diferents concursos de teatre de Catalunya i del País Valencià. Ai, perdoneu, que he trigat molt a venir-vos a obrir, Marcos. Ai, vostè qui és? Bona nit, inspector Villet. Antivici dels Mossos d'Esquadra. Antivici dels Mossos d'Esquadra? Em preguntava si podria tenir unes paraules amb la senyora de la casa, el seu marit. Amb el senyor? Els Minyons de Terrassa han participat aquest diumenge a la Festa Major de Sarrià, a Barcelona, una actuació que ha servit als Malva per retrobar-se amb els castells de nou. El més destacat ha estat el 3 de 9 amb folre, una construcció que han pogut descarregar tot i els petits moviments de la canalla a l'entrada i a la sortida. Els Minyons han completat l'actuació amb el 5 de 8 i el 2 de 8 amb folre. Aquest bon paper servirà a la colla per agafar confiança de cara a les festes de Sant Narcís, a Girona. L'objectiu serà el 5 de 9, conegut al món casteller com la supercatedral. Doncs així hem arribat al final de l'edició tarda d'aquest informatiu d'avui dimarts. Tenen més informació, com ja saben, al portal digital terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i a través de les xarxes socials de Canal Terrassa, al Facebook i al Twitter. Gràcies per la seva atenció, per seguir-nos un dia més i fins demà. Que vagi molt bé.